nosaltres provenim d'una tradició i una cultura federalista plurinacional, on també Iniciativa, des dels seus orígens, sempre hi ha hagut independentistes, des del Societat d'Esquerra i molta d'altra gent, però és evident que no estaven en l'autobús, aquell que es comentava abans. Ara podia fer la broma i dir que anàvem amb bicicleta a la vora, però en qualsevol cas us enganyaria si digués que anàvem a l'autobús. Nosaltres som una força que prové del catalanisme d'esquerres, del catalanisme popular, ecologista, socialista, que per l'emancipació social i l'emancipació nacional van deslligats, van molt lligats, però que programàticament sempre hem defensat un model de federalisme plurinacional i sempre hem fet bandera de l'autodeterminació. En totes aquestes votacions, 7 votacions que s'han produït al Parlament de Catalunya des de l'any 89 fins ara, sempre hem votat a favor del dret a l'autodeterminació i sempre hem defensat el dret a l'autodeterminació. I si mireu els resultats de les darreres eleccions, doncs bé, la nostra composició també és diversa i plural des del punt de vista dels sentiments identitaris, des del punt de vista dels usos lingüístics, i només cal veure-ho, que hem tret un 14% dels vots a Sant Adrià del Besòs, a Cornellà hem tret un nivell de vots molt elevat, i tenim representació a Lleida, Girona i Tarragona, però menys, diguéssim, que l'àrea metropolitana. És a dir, nosaltres aportem 13 diputats, 358.000 vots, alguns independentistes, molts, però molts altres que no, en el procés del dret a decidir. Jo també ho vull posar en valor, això també, perquè em sembla que és un procés que ha de tindre aquest caire transversal. Per què una força d'aquestes característiques? Que ha participat del consens estatutari del 79, del consens constitucional del 78 en el cas del SUC i del darrer procés de l'Estatut d'Autonomia del 2006, està aquí. I que té aquesta cultura federal, està aquí. Doncs per 3 raons, en definitiva. Una, per una qüestió elementalment democràtica. Nosaltres sempre hem defensat el dret a l'autodeterminació, el dret a decidir de la ciutadania, el dret a decidir de la ciutadania i a la sobirania, el dret a la sobirania no només en relació a l'Estat, sinó també en relació als mercats, i hem exigit també que la ciutadania fos consultada en relació a les polítiques de la Generalitat i en relació també, conjuntament amb comissions obreres i UGT, quan reclamaven un referèndum en el marc estatal per decidir si les polítiques del govern de